Adrián Ilie. Demà Mendieta. Mendieta al mig. Baló per a Ilie. Posició correcta. Atenció a Ilie. Claudio López. Claudio que amaga. Xuta. Gol! Encara que li ha arribat a Claudio López, que ha driblat i ha tirat fenomenal. Ahí está el Piojo. Yo me quedé en eso. Cómo amaga, cómo se va del terreno. Lo más fácil es que era xutat tal com arribava. Sí, i xutar haguera significat un rebot en el cos de la defensa, és a dir, que fa el que té que fer. Sí. Pues el primer gol de la eliminatoria Soya va a decir que no hi haurà pròrroga. I atenció que Diao ataca a Sobalense, que li costarà una multa. Senyor Bayerri. Segur que el poden sancionar perquè estan prohibits els petardos i els focs. Sí, però jo estic cansat i fart de veure en Turquia i en Itàlia bengales i tracs, no passa res. El que faltaria veure les coses que no els coneixem, però pot haver-les. Jordi Carrascosa descansa, al camp. Ara per ell no pot ser jugadors, Paco, el que sabem per al segon temps. Pues anem a quedar-se amb esta imatge de Mestalla celebrant el gol. Quina festa està vivint-se. Les banderes de los bandes, els cànics i Mestalla que de moment celebra el gol que li dona la classificació a València en la Copa de la UEFA. Arriba de Cañizares, que trau buscat a Claudio López. El València necessita un segon gol per a viure amb tranquil·litat el que queda de partit, assegurar la classificació. Mentrestant, el Liverpool que se'n va. Michael Owen. No, gol. McManaman. És que en carrera és increïble la facilitat que té per desbordar, és increïble com se n'ha anat Owen, és un jugador d'un altre món. Pues se ve vindre, ho està ben Guigué, la celebració de porters anglesos, una pualada d'aigua freda sobre Mestalla. Necessitàvem un altre gol i ara ja no és que el necessitem, sinó que és imprescindible, necessitem marcar com siga. Sí. Ara sí. Que si no passa nada. Ara de moment el marcador d'una classifica al Liverpool, la jugada de Michael Owen, la connexió mortal de necessitat per a McManaman que ha fet el gol. Estava vence, el Liverpool s'havia fet el dominador del... Era la quarta ocasió clara, havien fallat 3 avisos antes i quan havien tantes ganes, una de dos. O que falla tan propicia que el contrari arriba una vegada i la fique, o que l'insistència al final acaben marcant, que és el que ha passat. Pues anem a veure, Cañizares traguent llarg per a Lucarelli, ahí està el Piojo López. Bon control, molt bon control. Baló centrat, arriba Macatier, arriba Tadeu, Popescu, llàstima, Redknapp. Ha tret McManaman i mentre estan fanyós continua esperant per a poder entrar, ahí el podem veure. Baló per a Berger. Continua Berger buscant el xut. Gol. Això s'ha acabat. El txec Patrick Berger acaba de sentenciar el partit de l'eliminatòria. El segon gol per al Liverpool, que es classifica. El València ho ha tingut en la seva mà i se li ha ganat en el partit i l'eliminatòria. Redknapp, Owen, McManaman, Berger. Els homes claus en aquest equip, els homes que han fet possible que el Liverpool, en el temps que n'hi ha, quasi que puguem dir ja en tota seguretat que s'emporta a l'eliminatòria. Però vamos, marcar 2 gols en el temps que queda pues no és possible. El València que de totes maneres al canvi se retira Bierklund i entra Parinós, encara que pels semblants de tota la banqueta valencianista sembla que tenen molt clar que l'eliminatòria està pràcticament resolta a favor del Liverpool. Pues al València li farien falta 2 gols. De moment perd 1-2. Quan recupera Macatier. Jo és el que anava a comentar a Suso, quan atenció està Carboni. I ja falta una bona falta, a l'hora de... On està?
estem veient repetides les mans. La veritat, senyor Ballarri, pensava que l'àrbitre anava parlant de suaus i tranquil·litzant, però no. Ha optat per... Ho ha dit molt clar, eh? Sí, sí. Falta de Claudio López, pal, gol. Gol, 2-2. Quina llàstima que este gol no t'ha arribat fa 5 minuts, perquè... Bueno, pues no pite, haremos a esperar que pase lo impensable. Pues per fi el València té profit de la falta. El Piojo López, 2 gols esta nit. El baló al pal i dic. Curiosament, els dos que el València sempre servits de balons al pal. Jo crec que al València li queda una jugada. A veurem si trau profit o si ha senyal al final. El públic ara torna a entrar en el partit. Ahí está Angulo. Angulo per a Claudio. Arriba Angulo, baló dins l'àrea. Ahí está el Piojo, arriba també Angulo. Atenció.